La versió oficial atribueix les poques agressions que ixen en els mitjans de comunicació a enfrontaments entre bandes, alhora que es nega el seu caràcter polític. D'aquesta manera, silencien la realitat que els incomoda i criminalitzen aquells sectors socials que lluitem per erradicar el feixisme de la nostra societat. La nostra rebel·lia contra aquesta situació naix de la injustícia que comporta en aquesta falsa democràcia que desprecia les víctimes i empara els agressors. Els nazis fan la feina bruta dels poderosos, pretenent atemorir els moviments socials que s'oposen a un sistema capitalista que potencia les desigualtats. I les diferències amb la repressió legal, els seus objectius coincideixen. Mentre l'Estat discrimina els immigrants, els homosexuals i totes aquelles minories desafavorides, i els grups feixistes són l'última dent de la roda d'aquest engranatge d'injustícies. Cal prendre els carrers per posar fre a l'abans d'aquests grups. L'única manera d'acturar-los és plantar-los cara allà on es mostren. Als carrers, als instituts, a la universitat o al treball. De nosaltres depèn lluitar per una societat on no existisquen aquest tipus de persones. La lluita antifeixista naix del poble per fer-se escoltar. Per això volem cridar que totes aquestes víctimes mai cauran en l'oblit i sempre estaran presents en la lluita per una societat antifeixista. Mai permetrem cap agressió sense resposta perquè som i serem antifeixistes. La lluita continua! Carlos Guillén!